Ser l'alcalde de tots és molt més que ser un alcalde. Cal fer d'alcalde. Escoltar a tothom. Dialogar per seguir avançant. Ser l'alcalde de tots és voler que ningú no quedi enrere. Ningú. És fer de Barcelona la ciutat que un nen voldria dibuixar, on els somnis es poden fer realitat. Aquest seguirà sent el meu compromís, ser l'alcalde de tots. El 24 de maig, pensa en el que és millor per a tots.